Davant d'aquest insult, pensem que és un insult a les persones que es mobilitzen i que han patit lesions a través de l'ús de bales de foam, a la persona que va perdre un ull, a les diferents persones que han patit lesions greus i també a tota la gent que es mobilitza i pateix pel seu benestar davant aquest ús incontrolat de les bales de foam, no podem fer altra cosa que exigir la prohibició immediata de l'ús de bales de foam, que exigir que es deixin d'utilitzar aquestes armes de forma immediata i, sobretot, d'exigir responsabilitats tant a Interior com al Govern en funcions de la Generalitat pel que ens sembla que és un insult, que és aquest text, per dir-li d'alguna manera, que s'ha publicat. Com a mínim, l'ús de bales de foam havia de tenir una moratòria i, per tant, no s'havien de poder utilitzar fins que es fes públic el protocol de l'ús de bales de foam, fins que es pogués constatar que aquest protocol es respecta i fins que es pogués constatar que aquest protocol és respectuós amb els drets fonamentals, com per exemple amb el dret a manifestació i, a més, amb el dret a la integritat de les persones que es manifesten. Nosaltres, primer de tot, destacar i dir de nou que creiem que el que s'ha publicat avui no és un protocol, és un text de dues o d'una pàgina i mitja que no explica pràcticament res i que podríem haver redactat qualsevol persona i, per tant, en cap cas, diguéssim, pensem que es pugui aixecar la moratòria de l'ús de bales de foam